Si hubiera habido esa baliza que te hubiera marcado, te hubiera estipulado una velocidad que hay allí marcada de 40 km a la hora, te hubiera frenado el tren y se hubiera evitado el accidente. Aquestes declaracions resumeixen l'opinió dels sindicats del metro de València. Mentre el Consell Valencià i l'empresa de ferrocarrils afirmen que la seguretat és adequada, els treballadors diuen que ja havien denunciat la manca de mesures en el revolt on va passar l'accident el 3 de juliol i que va causar 42 morts. Hemos demostrado de que hace unos años pedimos una limitación de velocidad y solamente se colocó un cartel. En la curva del fatídic accident no hi havia una balisa que poguera no permetre que s'augmentara la velocitat en la curva. Siempre se ha demandado una baliza previa. Una baliza es un sistema de frenado que te evita que circules a más de la velocidad que te estipula la baliza. Y de momento no está colocada, solamente está colocada la de salida de una estación y entrada a la siguiente para evitar que pases a más de 40 km a la hora en la estación. El sistema de balises, anomenat de frenat puntual o FAP, és el que té la línia 1 del metro, la més antiga de València. Aquest sistema només limita la velocitat del tren allà on hi ha instal·lada una balisa, però hi ha punts perillosos que no en tenen. Todas las curvas que hay, todas están con una precaución de 40, pero ninguna tiene baliza de frenado. Entonces, al no tener baliza de frenado es cosa nuestra. Nosotros ya las conocemos y normalmente vamos siempre con la precaución de vida. És a dir, a bona part de la línia 1 tota la responsabilitat és del maquinista. A les altres línies més noves hi ha el sistema de seguretat ATP que limita la velocitat al llarg de tot el recorregut. El govern valencià va aprovar el maig passat la inversió per començar a implantar aquest sistema també a la línia 1, des d'ara i fins al 2010. Després de l'accident, la gerent de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha dit que miraran de posar-lo més de pressa, però sense un compromís ferm. Mentrestant, els sindicats demanen que es reforci el sistema actual amb més balises. Però 10 dies després de la tragèdia encara no se n'ha posat cap. Tots els dies tenim que veure aquesta bocana del metro i tots els dies tenim que pujar a un metro que avui en dia té les mateixes condicions que el dia 3 de juliol, les mateixes. La línia 1 del metro és l'hereva de l'antic trenet. La major part del recorregut, per superfície, uneix els pobles de la comarca de l'Horta amb la ciutat de València, on és subterrani. Aquest fet ha estat un dels arguments de la Generalitat per defensar que la seguretat FAP és suficient. Incluso se atrevieron a decir que esto no es un metro, porque esto es un tren de cercanías, porque como lleva mucho más la proporción de metro fuera del subterráneo y tal, el tema está en que un ferrocarril que mueve tanta cantidad de viajeros como es el metro en cualquier parte de una capital grande, pues tiene que tener unos sistemas de seguridad que haga inviable que cualquier fallo humano pueda pasar la catástrofe que ha pasado con 42 muertos. L'alcalde de Torrent, on residien 19 de les 42 persones mortes en l'accident, responsabilitza la Generalitat per no haver invertit prou en aquesta línia de metro. En aquests últims anys les prioritats no han sigut la seguretat en el transport públic. Ha donat temps a fer terra mítica, ha donat temps a molta festa, a molt d'escaparate, a molta visita caríssima, però no ha donat temps a lo vist i no han quedat diners per a que els sistemes de seguretat arribaren als mitjans de transport. Ara els ciutadans esperen que, a més d'incrementar la seguretat, se'ls donen respostes. Reclamem que, d'una manera o una altra, que tinga una finalització esta investigació en totes les conseqüències.